tant, moltes felicitats per la campanya i per l'èxit. Espero que tingui un bon ressò. Ha hagut un descens d'un 5% el nombre de faltes, de delictes a la nostra ciutat. Que sí, el que li demanem des del món empresarial, aquest matí, és una mica que ens expliqui les línies estratègiques del departament. Una nova llei de policia de Catalunya que ha d'acabar de construir un sistema únic de policia de Catalunya. Però el compromís i la participació institucional de gremis, de cooperatives, d'associacions de veïns, en l'estructura d'un sistema de seguretat, en el compartir els valors i els criteris d'intervenció, en sobretot la prevenció, la informació i la vigilància, és un.